Jo suposo que els seus assessors en comunicació, senyor Espot, li van aconsellar que no digués que el govern no volia congelar l'IPC per l'any 2018 amb els habitatges de lloguer i que el millor era desviar l'atenció amb una sèrie de mesures. El que em temo, com està veient dia a dia, intervenció rere intervenció, és que aquelles mesures estaven clarament improvisades i que aquella declaració el perseguirà fins al final de la seva legislatura. I, a més, ja veurem quin impacte real tindran aquestes mesures en relació al preu dels habitatges de lloguer. Nosaltres sí que hem fet propostes, el que vostè no els ha volgut escoltar. Nosaltres hem demanat repetidament que hi hagi un registre de la propietat, no vull anul·lar ja fa la pregunta que farà després la companya, la consellera Rosa Gili, i vostè diu que no hi ha mesures miraculoses. És veritat, perquè vostès han generat un desgovern absolut amb aquesta matèria. Ja ho hem dit diverses vegades, van desmuntar el Departament d'Habitatge, vostè diu que no sap quants pisos hi ha, diu fins i tot que no sap ni quants habitants hi ha en aquest país i, per tant, és molt difícil que vostès puguin aportar solucions, ja no dic en el curt termini, que serà segurament que no, sinó tan sols en el llarg termini.